Vinga, en 5, 4, 3, 2, 1, ja, vinga, en 70. Dreta 1 per esquerra 1, 70. Aquí davant, esquerra 1, 50. Esquerra 2, 50. Dreta 4, no, 100. Dreta 4, no, 100. Esquerra 3, menys. Per dreta 3, menys. Escup, 80. Esquerra 1, 50. I passem pel pont per la dreta i atenció, ressant esquerra 1, 30 i esquerra 4. I després esquerra 2 i dreta 2, 100. I dreta 2, 100 aquí. I allà baix, esquerra per dreta 2, 50. Dreta 1, 50 aquí davant. Dreta 1, menys, 50. I aquí dalt, ressant dreta 1, 100. Esquerra 1, 50. I atenció, esquerra 2 frenant, per dreta 2 de 30. Tenca 3, 30 i cruce esquerra 8. 30 i cruce esquerra 8 aquí. Cruce esquerra 8. 100. Vinga, en esquerra 7 a Maragall. Allà dalt, molt bé. Esquerra 7 a Maragall. Contra dreta 7 pujant. Contra dreta 7 pujant. Per ressant esquerra 1. Per ressant esquerra 1 aquí dalt. I dreta 2, patina, 60. Aquí davant esquerra 9 estret. 9 estret. Per dreta 8, 70. Dreta 8 més, aquí davant. Dreta 8 més. Per esquerra 9 rodona. Esquerra 9 rodona aquesta, 60 rectes. Dreta 2, 50. Esquerra 2 llarga, tanca 3 aquesta. 100 rectes. I atenció, esquerra 2 acaba amb ressant recta, 60 i cruce esquerra 8. Aquí davant, esquerra 2 acaba amb ressant recta, 60 i cruce esquerra 8 aquí baix. 30. Esquerra 8 més, baixant, per dreta 7. Per dreta 7. Per esquerra 2 amb botet, 50. Dreta 2 no, 50. Aquí davant, dreta 2 llarga, 50. Esquerra 2, 50. I atenció, sacrifica molt. Dreta 1, 35 i dreta 8. 10 i dreta 9. Dreta 8, 10 i dreta 9. Molt bé. Esquerra 2 llarga, 40. Aquí dalt, esquerra 3 més, escup, 100. Esquerra 3 més, escup aquí, 100. Dreta 4 de 5, 150. Dreta 1 més, 60. Després, dreta per esquerra 3, 100 rectes. Aquí davant, dreta per esquerra 3, 100 rectes. I dreta 8 més, dreta 8 més allà baix. Dreta 8 més aquí, 70 rectes. Atenció, ressant 5 i esquerra 5. Ressant 5 i esquerra 5, 50. I atenció, esquerra 3 amb ressant per dreta 5. 30 i cruce esquerra 9. 30 i cruce esquerra 9 aquí davant. 30 més. Dreta 4. 40 rectes. I això ràpid, esquerra 2 per dreta 2. 50. Aquí davant, esquerra 1 per dreta 1, 80, i allà al fondo, esquerra 2, 40. Esquerra 2, aquesta 40, i després dreta 4, rodona, tenca, sí, rodona, tenca, sí, rodona. Per esquerra 3, 70. Esquerra 3, llarga, 80. Esquerra 3, contra dreta 2 més, 50. Contra dreta 2 més, 50. I atenció, ressant esquerra 6 tard, ressant esquerra 6 tard, 100. I aquí davant, dreta 7. Dreta 7 aquesta, 100. Esquerra 5, 60. I sacrifica poc, dreta 1, 30 i esquerra 6 de 15. Esquerra 6 de 15. Per dreta 1, 70. Dreta 2, 50 aquí davant. Una altra dreta 2, 40. I aquí sacrifica esquerra 2, 40 i dreta 6, 40. Esquerra 4, 50 rectes. I atenció, ressant recta 15, esquerra 2, 40 i esquerra 9. I allà baix esquerra 9, 70. Dreta 2, 70.
2, 40. Esquerra 2, molt llarga, 40. Dreta 2. Aquí davant. Dreta 2, 60 rectes. Esquerra 3, 3 aquesta, 70. Dreta 2, 50. I esquerra 2, molt llarga allà al fondo, 100. Esquerra 2, molt llarga, 100. I aquí, atenció cintes, frenant molt, dreta 1, 30 i esquerra 10. Dreta 1, 30 i esquerra 10. I 60 baixant. Molt bé. Dreta 4, contra esquerra 2, 60. I allà dalt, dreta 7, contra esquerra 8. Dreta 7 aquesta, contra esquerra 8. Contra dreta 6. Dreta 6 aquesta, sobre, 20 i tenca 5. Per esquerra 4, 50. Resant esquerra 7 de 10, resant esquerra 7 de 10, 60. I atenció, escup molt, esquerra 5 tard, escup molt, esquerra 5 tard, 20 i tenca 7 rodona, 30, i tenca 7 rodona, 30, tot cap a la dreta, aquí davant, dreta 4, i resant recta, 40, i atenció, atenció, dreta 5 tard aquesta, contra esquerra 3 i contra dreta 3, 40, resant esquerra 2 llarga, tenca 3, 40, i atenció, dreta 5 de 10, acaba amb resant recta, dreta 5 de 10, acaba amb resant recta, 50. Esquerra 2, 40, i una altra esquerra 2 més, 50. Dreta 2, 20, resant dreta 3, 50. I frena molt, dreta 6 d'escup aquesta. Contra esquerra 7 més, contra esquerra 7 més, 30. I aquí dalt, dreta 5 llarga, per esquerra 5, 50. Esquerra 2, 40. Dreta 4, per esquerra 3, 40. Dreta 3, molt llarga, escup aquí davant. Dreta 3, molt llarga, escup, 50. I sacrifica molt esquerra 2, 30 i dreta 7 més. I dreta 7 més aquí baix, 30. Esquerra 6, esquerra 6, 50 rectes. I ojo, enganya, sacrifica poc. Esquerra 2, per dreta 5, puta, tard. Dreta 5, puta, tard. Per esquerra 6, per dreta 5, rodona. Dreta 5, rodona aquesta, 100 rectes. Passem al pont recte i resant recte, 60. Passem al pont recte i resant recte, 60. I després un altre resant recte, 50. I aquí baix, dreta 2 més, estreta, escup, 100. I atenció, molt tard, dreta 6, molt tard, dreta 6, contra esquerra 3 amb resant recte. Contra esquerra 3 amb resant recte. 20. Esquerra 3, 50. Esquerra 1, 70. I aquí baix, sacrifica poc. Esquerra 2 per dreta 3 més, escup. Per esquerra 2, després. Per esquerra 2 aquí, 40. Resant dreta 1, 30. I sacrifica molt. Esquerra 5 contra dreta 6, contra dreta 6. I final. Molt bé. Què hem fet, Nat? Hem baixat 10 de respecte a la d'abans. Bé, ha sortit un tram bastant perfecte, eh? Bé, bé, bé. Més no ho podíem fer. Sí, no, no, no. Prou bé. Molt bé, nano. Molt bé, xaval.